Tothom ho sap tot, un podcast fet des de la màxima ignorància, amb Gerard CC, Marina Bou, Guerau Martínez, en Berti i en Walter Capdevila. No és que la facis a tots, absolutament tots els podcasts. Tu, que ja estem en línia, Marina. Molt bona a tots i a totes. Benvinguts a Tothom ho sap tot, un podcast fet des de la màxima ignorància. Aquí no ens importa si les coses que diem són certes o no, perquè el que realment és important és demostrar que en sabem de tot. Què tal, Marina Bou? Ai, no m'has dit, és així, Marina Bou? Bueno, perquè intento variar ara que estem acabant. No. Sí, perquè no em surti la... Jo sóc tan àcrata que no puc dir el mateix dos cops. Val? I fa una hora que no he dit això. Vale? Com estàs, Marina? Bé, i tu? Bé, veig que vas vestida igual que fa un mes. Sí, justament. Mira, el cicle de la rentadora ha coincidit. Jo, en canvi, vaig molt acorde amb el temps que fa avui, que ja ha començat a fer solet. Sí. Com estàs, Goret? Com estàs? Tècnic de capçalera? Jo també vaig acorde, que vaig amb màniga llarga. Sí, és que avui s'ha aixecat un ventet. Aquí a Sant Andreu. I amb nosaltres avui tenim el nostre convidat, un artista emergent, músic, productor, ara tot això el descobrirem, molts ja sabreu qui és segurament, i altres potser teniu la sort de descobrir-lo avui. Ell és l'Enric López. Com estàs? Doncs molt bé, amb moltes ganes de venir aquí després de veure-us per tot arreu. Ai, gràcies. Sí. Ens passa molt, Ens paren pel carrer. La gent, és una cosa, aquest podcast. Sí. No, i tu també últimament estàs a tot arreu, et veig que t'entrevisten a molts puestos. Bueno, jo un puc vaig, a mi m'encanta el micro, jo sigui per cantar, sigui per parlar, Ets dels meus, I avui, ja que tenim un músic amb nosaltres, i un músic emergent, un músic actual, quin és el tema del dia? El tema del dia és música comercial. 2 punts. Creativitat o negoci? Oh! Però quin tema! Quin tema tan espectacular! Poden oferir moltes sensibilitats. Ens va molt bé que tinguem un músic amb nosaltres i, evidentment, Marina, tu què ets? Què creus? Que la música comercial és negoci o hi ha creativitat? És que pot ser un mix de les dues coses. No, com no siguis política! Sí. Què? Jo sóc creativitat. Creativitat. Sí. Goret? Negoci. I, Marina, fes-li la pregunta al nostre convidat. La pregunta, bàsicament, que ens diguis... és que m'ho he de mirar, saps? I portem Mira, no sé quants programes. No passa res, ja t'ho he deixat en vermell. No, aquesta ja no és en vermell. Què penses sobre el tema, si ets creativitat o negoci? És negoci, 100%. M'encanta! Però com en tot negoci hi ha d'haver-hi part creativa, perquè sense el màrqueting, que és la part creativa del negoci, que aquí estic una miqueta amb ell el que deia. Li ha donat la volta! La creativitat ja no està en la cançó, sinó en el màrqueting. Sí, no, però quan vols anar a vendre vas a lo barato, i lo barato és negoci. I el reggaeton ha aparegut a partir d'aquí. Clar. Hi ha reggaeton molt bo. Ojo! Sí. Anem a defensar el reggaeton bo. Vale. Però clar, que n'hi ha tant de dolent que es menja una cosa a l'altra. Hòstia, no, sí. I què és la música comercial, també? Què és la música comercial? Vull dir, al final... La música comercial és la que està enfocada a les grans masses. La que està feta per vendre, al final. Exacte. Llavors... Bueno, però és que tothom, no? O sigui, tu ets músic i no vols que t'escoltin les grans masses? Sí, però com que les grans masses... No t'escolten, dius que fas música indie, no? És correcte! És tot un nego ferit. No, jo sempre ho comparo amb el menjar. Va, ja entrem en matèria, però de seguida seguim, Ho comparo amb el menjar. Per tu és menjar al McDonald's, però és de qualitat? No. És saludable? No. Val. Que ho menja tothom i en gran massa i en quantitats, i segurament en quantitats superiors de les que serien ja regulades per la OMS? Bueno, però també hi ha menjar que menja molta gent i té qualitat. Sí, però amb la música passa que la música comercial cuta salsitxera és com el McDonald's. Molta gent la consumeix, amb la diferència de que al McDonald's t'engreixes, tens diabetis o obesitat mòrbida, i la música comercial cuta salsitxera et talada el cervell i això no es veu. Sí, només veus sexe en el teu cap. Només amb el...
Però de la mateixa forma que el McDonald's també hi ha xefs que es dediquen a anar a lo més barat possible perquè tu mengis la major merda possible. És a dir, que hi ha d'haver-hi músics al darrere de la música comercial. És correcte. Exacte, és un xef que està al servei del sistema. Exacte, com els això. xefs aquests que fan hamburgueses especials al McDonald's, que és tot- la mateixa merda sí. amb la seva cara, no? Correcte, però com cobren una pasta, Sí. foten la cara. Doncs aquí estem. Doncs molt bé, molt interessant. Ja veig que el tema donarà per molt, però abans t'explico, Enric, que nosaltres sempre preguntem al ChatGPT Vale. una mica la biografia del nostre convidat i jo no contrasto res. Faig un copy-paste Directament. Directament, El que anem a surti. veure què ens ha portat el ChatGPT. Campana. Ara li explico. Molt bé, Marina, estàs en... És que estic en tot, anem a la capçalera i l'explico. Som-hi! No era ara? El ChatGPT ho sap tot sobre el nostre convidat. Molt bé, doncs mira, t'explico. Aquí tens una campana, val? Perquè el ChatGPT la sol encertar bastant, la toca bé, però de vegades no. A vegades falla. I per tant, si hi ha algun moment que el ChatGPT diu alguna cosa sobre tu que no és cert o és O matisable. matisable, Vale. toques la campana, vale? Atenció, La tinc a punt. Diu l'Enric López, més conegut a les xarxes socials com a Enric, que em fa gràcia perquè Sí, és important el matís. és molt xulo, Enric, que és Enric, però més amb CK, perquè Sí. ho anglesitzes. Sí, per fer-te el modern. És guai, m'agrada. Diu, és un artista emergent que està revolucionant l'escena de la música urbana i pop. Revolucionant, no estic revolucionant. Aquí m'està ensabonant el ChatGPT. T'està ensabonant. Que Bueno. tens la versió de pago, perquè t'està ensabonant el ChatGPT. És la versió de pago, és correcte. Diu, I música urbana i pop, sí? És el que fas? Definiries així el que fas? Aquí potser, però mitja campana, perquè pop sí, però més electrònic que urbà. Vale. Llavors pop electrònic seria. Pop electrònic. Vale, Però molt que bé. ara mateix entra... Clar, és que es barregen molt. està una mica a la línia fina, no? Diu, és nascut a Catalunya, no s'ha mullat molt... La campana està aquí. Exactament d'on? Barcelona? De Barcelona, sí. Barcelona. Diu, Enric combina ritmes contagiosos amb lletres fresques i properes, captant l'atenció d'un públic jove a plataformes com Instagram i TikTok. Vale. Molt bé. Sí. Diu, amb una formació autodidacta en producció musical, va començar a penjar les seves primeres cançons a les xarxes, on ràpidament va guanyar seguidors, gràcies al seu estil versàtil, que barreja reggaeton, trap i melodies pop. Ja hi hem passat per aquí, No, No, No fas trap, bueno, o sigui, es pot entendre que hi ha ritmes de reggaeton i de trap, però no faig reggaeton i trap. Al final, perquè ho barrejo molt amb l'electrònica, aquí és on està el tema. Aquí està. Es barreja. I com... El TikTok, Sí. li has explotat Bueno, el cap. m'han sabonat per un cantó, Sí. per l'altre està bé, està bé. Però com pots usar ritmes de reggaeton i no fer reggaeton? Doncs perquè al final l'estil que tu fas és com si fas una música tradicional però però la fas electrònica. Pues estàs fent Vale. música electrònica amb tot Amb el que influències, exacte, amb no? influències Per tradicionals. exemple, algú que agafi una cançó mallorquina tradicional Per i la exemple, faci electrònica. així, no per sé, exemple, a l'atzar, no? a l'atzar. N'has tallat, et sona? Ah, l'has tallat. Hosti, seria... Llàstima que Sí. acabem, perquè seria una gran convidada. Doncs sí. Diu, és actiu sobretot a Twitter i Instagram amb el nom d'Enric López. Bueno, Twitter des de fa un temps que el tinc... Ja el tens, sí, el tens mort, ja. eh? Tot el que he de dir que em vegin la cara perquè no se'm donava bé estar a Twitter. No. Twitter, tu tampoc, eh? És complicat. Tu no ets a Twitter. No, jo Ja sí. ho vas dir fa un mes. Com te'n recordes, Me'n el recordo. programa de fa un mes? Es defineix com un somiador amb micròfon, sí? Vale. I aspira a col·laborar amb grans noms del gènere urbà, electrònic. Això ho estàs ficant tu, eh? Bueno, clar, ja t'ho canvio. Sí, ja, no cal que soni la campana per aquest Sí. sentit, però, bueno, sí, òbviament que Amb les qui col·laboracions... Qui seria? Va, Exacte. qui? De què? De quin panorama? És que en Català, general... no? Clar. Home, català, jo crec que ara dels que estan més al top, els que m'agradaria, Mamaduixa m'agradaria molt, però perquè també compartim tot el tema d'electrònica. Vale. O sigui, el pop electrònic aquí estem bastant semblants i crec que encaixaria molt bé. I després... També hi ha una valenciana que es diu Sandra Montfort, no sé si Ai, sí que em coneixeu. sona, sí. Aquesta seria molt guai, també. I amb els tallets això no, eh? Sí, però és un nom fàcil, no?, de dir-te. Ja, Llavors m'agrada clar. més Bé, dir-te m'agrada molt dir-te bé. noms que no estan tan a la boca de tothom. Com Gerard C.C., t'imagines, no? Una col·laboració. Tu també fas reggaeton? Jo he fet reggaeton, jo he fet un reggaeton amb el Pep Sí, Plaza. totes les cançons Home, sonen però igual. Correcte. això no és sèrio, Gerard. Com que no és sèrio? És una Jo sàtira. El que dic És una sàtira, El exacte. que dic és empíric. Tu ets un cantautor, Gerard.
No Soc un pots fer. cantautor? Ja no sé què sóc. Diu, va compondre el seu primer èxit en un karaoke improvisant. Això va ser als 16 anys. Enric va agafar el micròfon en una festa familiar i va cantar una cançó inventada sobre el pollastre que servien. És completament mentida. Què vol dir? No, Sí, i diu, es va fer m'agradaria- viral perquè una tieta ho va penjar a TikTok amb l'etiqueta pollastretón. No? O sigui, És mentida, què? això? Mira, saps el joc aquell de dues veritats i una mentida? A partir d'ara explicaré aquesta com a la mentida. Em sembla com una història com tan ben elaborada. No, doncs mira, te la O regalo. una idea com per fer una cançó, no? Ah, Sobre, també. sobre el pollastre Sí, d'Alàs. a més tot el tema de menjar a mi em té, Sí, és bastant, veritat. em té bastant boig. Sí, de fet has fet una versió de la cançó Del Superesmorzar. El Superesmorzar. Tu aquesta deus saber quina és. Sí, super... És aquesta, no? Ho ha fet bé, ho ha fet bé. Sí? Sí, ho ha fet bé. A quin moment és aquesta? Al principi i al final. Ah, hòstia, clar, imagina't si me la sé. Jo només em sé el teta, Que és el que jo he matrallat a xarxes Exacte, fins a... exacte, Sí, clar exacte. que sí. Diu, a la seva web oficial, a més, compta amb una botiga online on ven marxandatge exclusiu com samarretes, gorres, fundes per mòbil i amb el seu segell personal. Fundes pel mòbil no. Merda! Però, o sigui, és com que samarretes i fica una gorres- miqueta més de pa que formatge, Sí. però el tema hi és. Vale, o sigui, tens... Sí. Que guai! Sí, bueno, tipus, o sigui, avui porta, he Fes vingut aquest- corporatiu. Clar, He vingut clar, corporatiu. clar. Sí, Que aquesta guapo, no? és d'una cançó del primer àlbum. Tinc vàries del primer àlbum, també tinc una de suadora, altres samarretes... Mola molt, eh? Bé, Sí, surt sí. a compte? O ve de la Sí, Xina? perquè ho tinc com vinculat, o sigui, és com... Tu, per exemple, tens... A veure com ho explico això, fàcil. Tu, a la teva web, simplement el que vincules és un aparador d'una altra web. Vale. Llavors tu tens les teves plantilles fetes que guai. i simplement l'usuari el que fa és, des de la teva web, sense anar a la web del tercer, Vale. compra a la web d'aquell tercer Vale. les plantilles que tu has creat. Que guai. Llavors que guai. pots fer els productes que tu vulguis sense haver de tenir un estoc ni res Clar, d'això. home, això està superbé. Tu què faries? Quina frase de les teves cançons clar. posaries en una samarreta, Clar, jo hauria de Gerard? fer això ara. Pensa tu. Vale, m'ho pensaré, perquè ara això és com escollir un fill. No, vale, hòstia, que guai, ja m'ho miraré. Tot i que també m'entraria la frustració quan ningú es comprés res. Perquè Sí, això és... no, un total d'una compra i vaig ser jo per provar que funcionés. O sigui, Bueno, però, escolta, no, Sí, tu no. has de dir que n'has venut unes 20 ja. No, sí que n'he vengut més perquè al principi, òbviament, em vaig flipar com a bon somiatruites Clar. i em vaig comprar jo per tenir-les en físic Clar. i poder vendre-les a concert. I això sí, aquí sí que n'he venut Clar. algunes. Clar, Aquí sí que... clar, sí, la gent amb És que és l'escalfor on, del clar, moment. és on més es Sí, té. clar. Però bueno, està a la web per si algú vol. Diu, ha dissenyat el seu propi marxandatge amb un retolador i una samarreta vella. Campana tímida. Més tímida. O sigui, el meu marxandatge... O sigui, el meu logo... Bueno, Sí? és molt petit. Clar. Però és estil com si fos a mà i sí que és veritat que el vam fer... Jo i la meva parella el vam fer a mà. Val. I després el vaig vectoritzar i tot. Home, doncs escolta. Com ho sap això, el ChatGPT? És que... Crec que ho vaig explicar en un vídeo fa molt. El ChatGPT bueno, El xat GPT, Investiga, el sí. xat GPT Increïble. és increïble. Diu... I diu, també ofereix serveis de producció musical per a altres artistes que busquen el seu toc únic. Això. El seu lema, fer música que et faci moure i sentir tot alhora. El que tu vulguis, sí. Aquí li has produït, així... He produït... O sigui, de moment he produït a 3 artistes. Només hi ha 2 que hagin ja publicat els temes que jo li he produït. Molt bé. I és a Agatha K, que li he produït ja un parell de cançons. Estan totes a la web, és a dir, allà es pot mirar. Enric.cat, deu ser? Enric.cat, molt Perfecte. fàcil. Sí, és fàcil. Agatha K, Cachito, que amb aquest també he fet col·laboracions i ja som amics, bueno, amb tots som amics. Pablo Luna també, i ara un altre artista que també li he produït, que és la seva primera cançó, que es diu Marta. No sé quin nom artístic tindrà, Vale. perquè encara està creant. Començant el nano. Sí. I escolta, que guai, no? I et mola fer això o ets més de lo Sí. teu i això ho fas com per feina? No, m'agrada bastant perquè, a més, sí, la producció és... Quan et centres només en tu, doncs fas com només lo teu. En canvi, quan treballes amb algú altre, et dona un altre punt de vista en moltes coses que al final acabes una cançó, per exemple, et produeix una cançó tu, llavors tu m'hauràs donat molt del teu punt de vista de la música i de com veus les teves cançons, que a mi guai. m'haurà aportat molt. Que guai. I a part, òbviament, també hi ha la pela és la pela. Clar.
i poder dedicar-te a la mateixa música, això també és un... I això no ho fas a casa? Tens un estudi o... Tinc això... El que es converteix una habitació en un estudi, doncs és l'habitació de la meva germana, que s'ha convertit en estudi, i allà ho tinc tot muntat per bueno, tinc l'audio muntat per gravar, per editar, tot. Sí. Una habitació i es fa tot allà. Sí, Avui dia... I les No bateries, necessites tot. gaire cosa. No. Un piano i molts si vols gravar millor una veu, sí que pots anar a un estudi, sí que pots... Bueno, però això ja són diners. Una bateria de veritat, a casa meva no es pot fer. No. Però és que últimament són millors les bateries ja de... Clar, depèn del que vulguis. Jo, a mi, amb el pop electrònic em va perfecte, perquè com tot és samplejat, sí, tal qual. Sí. Però clar, em veu algú que vol fer rock i dic, bueno, doncs potser hem de parlar amb algun enginyer de so, potser hem de parlar amb algú més. Diu, va oferir una producció musical a un grup de jubilats. En un intent de diversificar clients, Enric va muntar una sessió d'estudi per a un cor de la tercera edat, resultant un remix trap, La sardana de l'amor, que encara sona a algunes festes majors. I això m'ho apuntaré, vale, com a idea. Perquè, o sigui, què vol dir? La sardana de l'amor, m'encanta. De l'amor o de la mort? Perquè hem parlat d'uns jubilats. De l'amor. Bona tirada. Els jubilats també poden tenir amor abans de la mort. Bueno, és igual. Bueno, escolta, doncs apunta tu. Sí, no... Això ho petes, eh? Home, el tema sardanes ja està molt trallat. Està molt exprimit. Sí. Però hòstia, quina imaginació. Bueno, has fet sonar la campana relativament poc. Bueno, aquesta última havia de sonar la campana molt, però ja directament m'he rigut. Ja has passat, ja. Doncs molt bé. Sí, no, ho ha fet prou bé. Molt bé. Alguna cosa que vulguis destacar que no s'hagi dit? De la teva bueno, no he explicat res de la meva música. O sigui, sí. Ha explicat què faig, però no ha dit... O sigui, jo fa un parell d'anys vaig treure el meu primer àlbum, que es diu Peluixos, i que la idea de l'àlbum aquest era que fossin diferents peluixos que tu poguessis abraçar depenent de l'emoció que tinguessis. Llavors, eren diferents cançons, en cada cançó un estil... Bueno, un estil no, una intenció diferent. I a partir d'aquella cançó, allà com em vaig donar una miqueta... Vale, aquest sóc jo. I a partir de llavors he continuat... Bueno, vaig fer un paron per l'àlbum i després he tornat a fer música. I és on ja m'he centrat més en el meu so i ara estic en aquesta segona volta d'aquest segon àlbum que estic plantejant de cara d'aquí poc. Quan es triga a fer un àlbum? Depèn dels diners que tinguis. Clar. I del temps. Bueno, que és el mateix. És el mateix. Clar. Sí. Si has de treballar per viure d'altres coses, ho fas en els temps que pots. Sí. En les estones. I si no, doncs... I depèn també si t'ho produeixes tu. Clar. Si no t'ho produeixes tu. Jo, per exemple, inverteixo més temps que diners. Clar, perquè clar. al produir-m'ho jo em surt gratis, però versión 10, exacte, versión 20. Sí. No, crec que l'última cançó 17 versions 17. Vaig fer. Sí, però perquè també faig una cosa, canvio i dic següent versió. Clar. Sí. Doncs això. Doncs està tot a Spotify, entenc? Tot a Spotify, excepte arreu. el que encara no ha sí. Vale. Tot a Spotify. I a YouTube, videoclips, també... Bueno, tu ets bo editant. Soc una miqueta un home orquestra. Sí. Tu fas tu tot. Sí, tot. Sí, tot m'ho faig jo, que aquí és on dic que també inverteixo més temps que diners. Sí. Podries contractar... Bueno, també tinc gent que m'ajuda. Òbviament, en videoclips no ho faig jo sol, però sí que intento explotar el mínim possible els meus amics perquè m'ajudin en l'únic que és necessari, perquè els pobres també es dediquen a això i es dediquen a les seves coses, saps? Llavors li demano, un dia te'l pots reservar per mi, i després ja ho edito jo tot i ja tot jo. No, clar, és que, és els Juan Palomos que t'haig de dir que t'entenc perfectament perquè porto tota la vida fent el mateix. Mira, acabo de veure una cosa que m'havia saltat, que no he llegit, Ui, se'ns ha anat la llum? No, una mica, no? Ha explotat tot? No, tu segueix tot, vale. Que és... ha participat a un programa de TV3. Ha sortit això? Està aquí escrit, mira com està escrit, ho veus? Que està aquí, ho diu. Sí, en blanc sobre blanc. Ha participat en un programa de TV3, Soc qui seré... Això és veritat? Expliqueu-nos. Això hi ha contractes entre mig. Bueno, pots dir que has participat, o no? La veritat no ho podríem dir. Ah, no? No. Doncs tu ho has dit a tothom, no? Jo ja ho he dit en aquest programa diverses vegades. Ja n'he parlat, o sigui, que em vinguin a buscar. No hem explicat què passa. En Jan ja servint ens a buscar. No,
Sí. Bueno, a veure... No explicarem res del que passa. Sí, no Però que hi es participen. podia explicar res a ningú i al final cadascú... Però si va haver gent que us deia ai, Bueno, Sí. Gerard, Doncs posa't sí. a editar programes anteriors com un boig Per tallar tot. això. Borrant allò, eliminant a YouTube i tornant a penjar versions. Doncs mira, saps qui em fa likes en alguns dels talls del podcast? Una de les l'Anna no sé què, una de les... Sí. Dic, bueno, mira, aquí sí que em fas like i allà... Ai, no puc dir res! No puc dir res! No puc dir res! Però, Ja, bueno, és que no podem parlar t'agrada, d'això. No podem parlar. Però ja hem parlat tot el que havíem de parlar d'això? ja està. Sí. Ja està. Ja ho veurà la gent. O no? No val la pena. No, que això és psicologia inversa, no ho voldrà veure tothom. T'estàs fotent en un fregat, Ja, però tu ja, solet, ja. parcs i cop jardins, pitjor, cada cop pitjor. Doncs vinga, ara avancem. Entrem ja en matèria, val? Sobre si la música comercial és negoci o és creació, o creativitat, artisticitat, que és una paraula nova, i jo us portaré 10 coses, evidentment, per dir que la música actual i la comercial és una merda. Som-hi! En Gerard ho sap tot sobre el Top 10. Deu coses per saber que la música actual és una merda, excepte la que fa l'Enric o altres artistes emergents que m'agraden. Però, Tu. bueno, jo ja no sóc actual, ja. No, jo i emergent. Jo m'escolto a mi mateix i sono vell. És lamentable, això, però és així. M'agraden les guitarres. A mi m'agrada que una cançó tingui guitarres. per Doncs exemple. està bé, Està cadascú. bé. No, perquè Estan ja no tornant, n'hi ha. eh? Estan tornant? Home, sí, clar. És el teu moment, És el Gerard. meu moment! Torno, o sigui, clar, el vintage torna. I jo sí, soc vintage. les trompetes no, encara no. Encara no, eh? Merda, mira que poso trompeta a tot arreu. Vale, atenció. Us faré uns 10 punts que demostren empírics. Aquí no hi ha subjectivitat. És objectiu. És la raó màxima i absoluta de per què la música actual comercial és una merda. Vinga, primer de tot, en el punt número 1, les lletres són un concurs de veure qui repeteix més una paraula. O sigui, hem passat de lletres mitjanament elaborades a repetir sempre... No és veritat, Gerard, sempre És hi una ha hagut miqueta de tot. Gràcies, No. Enric. Gràcies, Enric. Gràcies, Sempre Enric. hi ha hagut de tot. Abans hi havia lletres bones i dolentes i ara igual. Però ara la lletra s'està simplificant molt. Anem cap a la... Jo al·lucino. Bueno, s'està simplificant tot en general. Clar. La gent... És una lluita Ja. contra el dèficit d'atenció Clar. mundial. Clar. Llavors, tu has d'intentar que la teva cançó s'enganxi i s'enganxarà si repeteix 34.000 vegades una cosa. Pues ara ho faré. Sí, bueno, igualment jo ho faig en algunes Sí. i seguim igual, o sigui, tampoc... Sí, el tocat del bolet es diu moltes vegades el tocat del bolet. Exacte, sí, per si no et queda... Sí, exacte. Sí, sí. ¿Tú me dirás que la que mejor viste del género urbano, Una verdad como un piano, no es una bona lletra? Bad Gyal? Això és una barra, Gerard. És very bad. Ja. És que, sisplau, no es pot competir contra aquestes Però veus, coses. aquí no repeteix paraules. No. Veus? Però... Punt número 2. Som-hi. Tots canten com si s'acabessin de despertar. Per què? O sigui, ara està de moda cantar així... S'ha de cantar greu. No, què passa? No ho entenc. És que no ho puc suportar. Són tendències. Però qui canta així? Tots! Però de la mateixa forma també, ara aquí em fotré jo, ficaré el peu a la galleda No passa directament. res, m'agrada. Però podries dir que tots els cantants de heavy criden. Ahà! Tocado y I no és hundido. veritat. O que tots els cantants de pop català fan uoh, Exacte. No, tots els cantants de pop Es català podrien- no. Manel. Al final... O sigui, No volia dir-ho, però bueno. Ja... Al final s'ha creat una estètica i tothom pues, la segueix. Però no només és aquest, o sigui, hi ha com... És com la gent... Bueno, no sé com descriure-ho, però hi ha diverses tendències en la música, però i són estranyes. Sí que és veritat però que estem anant cap a una que creu així que m'és igual cantar... I a més, com a punt número 3, gràcies Goret, perquè és que és així, Sí, és que fa molta gràcia com ho fas. Que realment... i després... Punt número 3, amb accent de Puerto Rico, encara que siguis Això és de veritat. Solsona. Això és veritat, Tu ets això de és Solsona, veritat. però has de cantar així com... Però tio, però què fots? Com si fossis caribeny. Aquesta te la compro, I ets de la sí, Vall sí, d'Aran. sí, és veritat. Vull dir, Sí. no ho Però entenc. segueixes amb la mateixa estètica. O sigui, al final t'han vingut uns referents, que és Bad Bunny i pues, tot el que ve d'allà, i tu, quan vas a fer-ho,
pues, imites. Per exemple, jo conec artistes que també com en algun... Bueno, ara no sé si segueixen fent-ho, però que fent la seva música canten, però no en el seu accent, sinó en l'accent que han... En català, Clar, en accents que han sentit sempre. I al final és això, no? No t'atreveixes a fer alguna diferent. Bueno, però en aquest cas, és a dir, és... Sí, rosa l'apropiació cultural. Sí. Perquè canta català com així, com a tutà, i no sé què. No sé, totes les cançons sonen igual. És que és això, és que és tal qual. Punt número 4, que aquesta és una de les coses que jo, mira, ja fa temps que he desistit. Les harmonies han desaparegut i ara hi ha o dos acords o percussió. Molta percussió, sí. percussió. I, vull dir... jo què sé, els Pets semblen Mozart. Vull dir, sí, tu escoltes els Pets i dius, i mira que, bueno, justegen, però ara són una passada. L'harmonia s'ha perdut. Però entres a lo mateix que amb la lletra, no? Sí. Sí, s'ha simplificat tot. Clar. Però és perquè, o sigui, és un peix que es menja la cua, perquè vols fer la música ràpid, barata, llavors dediques menys temps per fer lletres més simples, harmonies més simples... Bueno, dediques menys temps i no sé, l'altre dia no sé quin podcast escoltava d'algú que... No me'n recordo, et menteixo. Pues una canció de Latini, jo què sé, alguna d'aquestes tal... No, de Latinos. No, d'una tia que es diu... Bueno, Latini, sí. Qualsevol Latini. Persona random així d'aquestes d'avui en dia, i deia que havien fet la cançó entre 9 persones. Sí. Igual era una cançó que era... Però tu que lo que tu amor i el mío, no sé què, saps? Dit 1000 9 vegades. persones! Però això entra dins de lo mateix de tu, aquest artista, vols que tregui àlbums i aquest artista està de gira. Llavors necessites que la gent l'ajudi a treure música, perquè al final pues, no tens temps de... Tu potser pues, graves, fas una maqueta de la cançó, però hi haurà 9 persones que te la facin. Però igualment el que es vol, en la música comercial estem parlant, aquí? Sí. La que vols fer per vendre, pues, vols que sigui ràpida i vols que sigui simple. Llavors pues, vas a algo simple. Ja. I poden ser-hi 9 persones, però hi haurà una persona que haurà dedicat tot el seu temps a les transicions entre parts i s'ha dedicat a això. El so de la caixa. Al final, sí, bueno, sí, això sempre. La feina del productor és anar per totes les cases així. Correcte. Sí, 9 persones per fer merda. En el punt número 5, tot sona com un remix d'un remix. Ara, les cançons han de sonar a algo que ja has sentit. La novetat... Ui, sí, és veritat. Això. Sí, dius, oi, això ja ho he sentit? No, però, o sigui, sí, però no, però és nou. Perquè el fet d'afrontar-te a alguna nou i el fer l'esforç d'estar per... No, ha de ser algo referent que ja... Llavors, clar, parlem d'harmonies mateixes, tipus de lletres, etc. I al final està fet expressament. Home, sí, clar. Que soni... Clar. Que dius, ai, però aquesta cançó no té... No, ja s'ha fet bé. És el mateix perquè Disney està fent més remakes que pel·lis originals. Exacte. O sigui, és diners assegurats. Clar, al final és que és un drama. Diu, punt número 6. I això una mica tu ho apuntaves. Però abans que vagis al punt número 6, ojo. què passaria si algú fes una cançó que sonés, que digués explícitament que t'està agafant una cançó teva i ho patés moltíssim referint-se amb referència teva, Fes una música comercial agafant una música teva. Doncs... Aquí ja et semblaria millor, No, primer de tot li presentaria una fulla de drets. No, perquè ja ho ha parlat amb tu. Ho ha parlat amb mi, Sí. Està acordat. Sí, està acordat. Jo li dic, penso que serà un mindundi, i li dic... Exacte. Sí. Al revés, el meu ego de que un nerd em vingui, mira, faré això. Ai, molt bé, fes, molt bé. I li explico 4 col·legues, saps què? En un sopar, em faig el 1000 homes, i va, i aquest tio ho peta. Sí, exacte. Doncs segurament em dutxaria amb aigua molt calenta, amb una esponja, fent un moviment de balancí, i m'aniria dient a mi mateix, ets un porc estúpid. I em miraria al mirall i escopiria. I em pintaria amb un pintallavis així i acabaria... Sí, a Sant Boi. Bueno, així, però amb la butxaca plena també, Bueno, si t'arriben dinerons... Si m'arriben és una aquest altra cosa. detall, no l'havies comentat? I llavors li diria, escolta, no vols fer una altra? Tinc moltes cançons, Molt bé, sí. Però diners versus ego, Que pot més, a tot pot més... I deixo aquí la frase, perquè vull seguir sent amiga no teva. t'atreveixes a acabar la frase. És que qualsevol de les dues era pitjor. Tu ets més d'ego, tu ets més de diners, Podies quedar bé de cap de les maneres. Punt número 6. Els videoclips són més importants que la música. Sí. Sí,
Això sí, és un drama. això passa. És que has d'entrar pels ulls. Clar. Sí. Sí. O sigui, ara fas cançons, a mi m'ha passat, he fet un mogollon de cançons l'any passat perquè feia els 20 anys. Però és que si no feia vídeos no hi havia manera, i els vídeos cotrejaven, perquè clar, arriba un punt que m'he dedicat hores i hores a la música i el vídeo cotrejava. Sí, no, és un altre peu que ha d'estar allà. Clar. Sí, sí. Llavors, és que... I això són més diners, perquè jo m'he muntat un estudi per fer música, no per fer vídeos. Sí, però sempre pots fer el vídeo més simple. O sigui, ara hi ha això que es diuen visualizers, que bàsicament és un videoclip barato. Sí, un vídeo líric. Sí, però un vídeo líric que no és una foto de fons i ja està, sinó pues, un vídeo que té a veure amb la cançó, posa la lletra, però és un vídeo, en plan, estàs veient alguna cosa, saps? Sí. És algo en moviment, no és una foto. Però s'ha de fer ben fet. No és com el meme amb la música del Titanic i una frase, saps? Exacte. Sí. És algo... No, hi ha molts artistes que ho fan, Sí. que potser són 20 o 30 segons de bucle, Sí. de bucle, sí. però hipnotitzadors. No? Exacte. Sí, sí. Doncs és veritat, abans feies una cançó i ara necessites una producció. Però perquè tu ho has de vendre, i si no ho vens pels ulls no ho vendràs perquè estem a TikTok i a Instagram i, bueno, i a Twitter si vols, jo a Twitter ja no. Jo a Twitter penjo coses ja i tinc... I cada cop que publico alguna cosa em dessegueix gent. Número 7, l'autotune. Autotune, el millor amic de qui no sap cantar. Jo el defensaré, Però jo estic fet aquí l'advocat del diable. No, però està bé. Jo haig de dir dues coses. Jo l'autotune el faig servir. Però sempre el faig servir jugant a que no es noti. Però és que... I què és pitjor? Clar. Què és pitjor? Tu quan veus una pel·li, tu veus per Juràssic, vale? Tu saps que els dinosaures no existeixen. I han fet un dinosaure i el dels efectes sonors, els efectes visuals, ha lluitat molt perquè tu et pensis que allò és un dinosaure de veritat. No? No t'ho fa cutre per dir, no existeix... No. Tu has dit l'autotune el pitjor amic del que no sap cantar. És que avui en dia fer música ja no és saber cantar. Oh! Exacte. No, és veritat, jo no et venc que sé cantar, jo et venc que tinc una proposta artística amb aquest missatge, aquest ritme, aquest no sé què, no et venc que sóc la Montserrat Cavaller. Vale, o sigui, jo soc un cirurgià que t'operaré del cor però no sé operar. Però no bueno. és el mateix, ara. Ah! Home, si tu el que li fas és un prompt al ChatGPT del que ha de fer i el ChatGPT opera i ho fa bé, sí, saps? No cal que sàpigues operar. Si la traducció entre el que fas tu i el resultat final és vàlid, el que passa és que, o sigui, el que has dit tu diria que no només és per... O sigui, la gent que sap cantar continua triomfant. O sigui, si tu tens una veu bona i et saps vendre, perquè també estem aquí, tu triomfaràs, perquè una bona veu s'aprecia molt i més tenint en compte que tenim l'autotune molt sentit. Clar. Quan sents una cosa natural et vibra dins i ho notes i ho sents i si l'aprofites també si la saps aprofitar depèn de quins estils, perquè també aquí, mira, vinc a defensar també el Benito, el Bad Bunny, té molt bona veu, l'únic que utilitza molt l'autotune, llavors es dissimula i, bueno, jo el que no puc depèn de quin directe no ho ha de mostrar perquè deu haver-hi alguna altra cosa per allà. Jo el que no suporto és que després es foten a parlar i saps, el robot. Tio, però que el desconnectin. A mi m'encanta. Què dius, Marina, per favor? Sí. He vuelto zorres de la Batguial. És que és brutal, és mitiquíssim, tio. És mitiquíssim. No us entenc, ja estic out. És un instrument més. Sí. És de la mateixa forma que un sintetitzador, podries dir, es nota molt que no és un piano. Ja, però és que no és un sintetitzador, no és un piano. Clar, ja jugues a això. Sí. Jugar a l'autotune a que es noti, que jugues, com un efecte, com pots posar un flanger, pots posar una eco... Exacte. Això t'ho compro, però com a paràmetre... Per exemple, la cançó dels tiets... els tallets de la sardana, hi ha un moment que l'autotune fa una nota que no és, que està molt desafinat. Que només has sentit tu. No, perquè jo he vist que després van fer una versió en salsa i ho van arreglar. Vaig dir, perquè algú, sense nocions musicals, hauria apretar l'autotune, que és és que és molt heavy, és el moment... Hòstia, ara me l'escoltaré i ho revisaré. Sí, ja veuràs, ja t'ho buscaré el punt exacte, és que estic per buscar-ho ara. Però bueno, és igual, avancem que si no... Número 8. Les col·laboracions són una excusa perquè ningú té idees pròpies. A veure... Gerard... No, són una excusa per arribar a més gent perquè el món està fotut. Has de col·laborar sempre. Sí. O sigui, si no col·labora, o sigui, si no hi ha un feat,
És un feat a lo que... o sigui, és un feo, no, és molt dolenta aquesta broma. Has de fer un fe, has de fer un fit, has de fer un fit, no? Fit. Sí. I és constant el fit, em poso nerviós. I especialment quan a l'inici es presenten, que això ja... Però això és perquè és un remix. Això és com Shakira, aquestes coses... Bueno, no, també hi ha la firma, clar. Clar, això... Bad Girl. No puc suportar. És que no puc suportar. Jo ja he posat play. És que Ja sé qui estic... És l'eslògan. És com quan tu compres alguna cosa i jo què sé, Sí. cada marca té el seu eslògan, la Exacte. Batguial té Batguial. Sí, Però és que això firma. és que Gerard, no has triomfat per alguna cosa, fill. Agafa't aquí un representant que et faci... O sigui, No em volen els tens representants. tot el talent del món, però et falta visió comercial, màrqueting. No, ell ho ha dit, no tinc talent comercial. Jo ho he dit, això? En quin moment? Que el talent passava a la part comercial. Sí, bueno, sí. Et falta fer, t'has de fer això, un nom artístic, una cantarella per... Exacte, sí. Algo així? Sí. Mira, ja està. Sí, mira, la següent cançó me la produeixes tu. I ho peto, me cago un cony. Jo, lo de les col·laboracions, justament crec que de tots aquests punts que has dit, t'he estat fent d'advocat del diable. Sí. Perquè en part també estic d'acord. Però en aquest et diré que és una de les coses que crec que són millors que en les generacions anteriors. Ah, sí? Perquè crec que el que abans no es col·laborés entre bandes... O sigui, jo que no hagi existit... Bueno, potser sí que existeix, i aquí peco d'ignorant, però una col·laboració de Sau i Sopa de Cabra, per què no col·laboraven? Hi havia com massa rivalitat o què estava passant en aquell moment? Sau i Sopa de Cabra... Com cadascú feia els seus camins per separat, i si hi havia una col·laboració... Es feien concerts... No, però sortia un i després sortia l'altre, vull dir, no... Ja, però a mi em sembla com molt maco aquesta barrera que es deu... No sé en quin moment s'ha trencat, però de que jo faig música, tu fas música, és diferent el que fem, però anem a juntar-nos i a veure què surt. I és molt xulo també que serveix molts cops de trampolí per artistes emergents col·laborar amb algú que ja ho està petant. Doncs aviam si algú vol Ara sí, fer un feat amb mi. Després de tirar tota la merda, dic, bueno, me la recullo. Si algú m'ha de projectar, doncs... Que projecti. Jo em baixo els pantalons molt fàcilment. Punt número 9. Artísticament. També. En el punt número 9, la durada. Les cançons han passat a durar molt poc. O sigui, 2 minuts ja és molt. Això és una tendència general en tot. És un drama. Vull dir, perquè una de les coses que a mi m'agrada desenvolupar els temes, fins i tot les intros ja no hi ha intros, perquè la gent ha de començar la veu ja, perquè si no s'espera. Si no passa la cançó. Clar, la passa. I després una cosa que s'ha perdut, que és el pont. La cançó pop, el pont, l'estructura, o sigui, normalment una cançó pop era A, B, C, que era el pont, i la B per acabar tancant. I fins i tot el pont et permetia modular de to i tal. Doncs el pont s'ha perdut. I per mi em sap molt de greu, perquè jo quan escolto una cançó estic esperant amb ànsies el pont. Com em sorprendrà el pont? Com canviarà? Quina sorpresa? Canvi de temps, canvi de to, la lletra. El pont és molt important per la lletra. Estic trist, estic enfadat, no sé què, la vida és una merda, però el pont et dona una esperança. Sí, el pont és el pro de la cançó. Tu estàs dient un tema i el pont és el pro passa això. Exacte, i ja no hi ha pro. En algunes sí, però sí que és veritat que no, l'estructura bàsica... O sigui, ara cadascú fa l'estructura que li surt del nas. No, clar. No... Això tampoc seria greu, però és que no hi ha estructura moltes vegades. A vegades és una repetició de 4 acords tota la cançó. Perquè són TikToks que s'ajunten. O sigui, són 15 segons d'una cosa, 15 segons d'una altra, 15 segons d'una altra... O sigui, Sortiré depre d'aquí. Jo, per exemple, en algunes cançons el que intento fer és que no hi hagin... O sigui, sí que es vegi l'estructura de quina és la tornada, quina és la part que és important de la cançó, quina és la part que és lletra de suport al tema important, però musicalment intentar que no sigui el mateix. Clar, ja. Que perquè però, si no ja ho has sentit i diran... Aquesta cançó de qui és aquella? La Karol i la Shakira. Vale. No, la Karol sola. La Karol sola. Són 4 acords? Sí. Tota l'estona amb el mateix pinet. Però perquè és la gent... No hi ha cap variació, res. Així se la sap tothom. Clar. Si és que avui en dia la gent treu música perquè te la prenguis aquell tros de TikTok i... Vull dir, jo em sé cançons... O sigui, hi ha cançons que sé què són,
perquè he escoltat els 30 segons de TikTok. No he escoltat mai la cançó sencera, però sé quina cançó és perquè l'he vist a TikTok en el... Oh, quin drama. Sí. Bueno, Sí. Però era com, potser quan va sortir la Trinca, algú se li devia queixar, no, és que aquests parlen massa i no fan música, saps? sempre hi ha algú com jo amargat. Se centraven molt en les lletres i no tant en... Mira, han fet clàssics. Sí, grans clàssics. Esperem que aquesta cançó no sigui un clàssic. La història netejarà tot el que és brutícia i ens quedarem amb els temes bons. Punt número 10 i últim, si no estàs bo, ja pots cantar o ser un gran artista, que estem d'acord aquí. Sí. Estem d'acord amb... Si no ensenyes una mica cuixa... Estem d'acord amb les ties. En els tios no passa això. Anda que no hi ha tios... Sí. Passa molt. Però per la pressió estètica en Clar, general. perquè és... Exacte, sí. Perquè en els tios està més permès ser lleig que en 100%. les ties. Bueno, doncs aquesta excusa no la puc tenir, doncs. Exacte. No, però sí que és veritat que fins que va sortir... Això ja no és ara. Això des de Video Kill de Radio Star, des de que va sortir el videoclip, que els cantants han deixat de ser gent que canti i gent que fiqui la cara. Clar. I és que estem en aquest món. Clar, és un producte en si, un cantant, o sigui, va molt més enllà de la música. I és com, en plan, és un dels privilegis que tens. O sigui, hi ha molts altres privilegis. El teu entorn, com si ets blanc, si no sé què, si tens més pasta, si no tens més pasta. Això seria un debat, ara. Pots tenir com molts privilegis i l'aparença en un món estètic. Clar. Doncs és un privilegi. Per això jo sóc un no privilegiat. Però dins de dues persones que fan exactament la mateixa cançó, si l'única diferència és que siguis més guapo o no, doncs llavors sí. Guanyarà, però sempre pots anar per una altra banda. Clar. Bueno, jo sóc una mica optimista en aquest sentit. Sempre ens podem dedicar a produir. Exacte, sempre pots quedar a l'estudi. Exacte. Doncs molt bé, us han agradat els meus 10 punts, ha generat molt debat. Això m'agrada. Sí. Bueno, perquè és que a mi m'agrada barallar-me. M'agrada. Vist bastant afectat. Sí, no, és molt passional per mi aquest tema. Doncs bé, anem a l'edició Millennial amb la Marina Bou. Som-hi! La Marina ho sap tot sobre l'edició Millennial. Vinga, tot teu, Marina. Vale. Doncs l'edició Millennial, bàsicament, és parlar de coses de la nostra infància i adolescència. Com li dic sempre? Un viatge nostàlgic. Ell no crec que sigui Millennial, jo és Z, Estic com la generació aquesta del mig. Soc del 98, llavors... Jovenet. Sí. Clar, jo és que recordava... 26. Jo he agafat el Això són Petri 26. pel final, saps? Bueno, però encara l'has vist, el Petri. Sí. Bueno, ja estem ahí. Però russant el pal, Sí, jo Joan Dausà el vaig conèixer de vermell, però ja l'he vist més amb Jo Mai. Clar, 96 has dit? 98. Ai, 98, clar, són 12 menys que jo. Vale. Ai, que el Pel·lícules ha dit que no digui la meva edat. Ara ja... Merda, joder. Això ho va dir fa un mes. Sí. Digues. Bueno, això, que jo recordo el que era música comercial en els 90, en els 2000, que allò sí que era música comercial de veritat. O sigui, allò sí que... Què vol dir això? Bueno, doncs perquè jo recordo comprar-me, o sigui, gastar els meus diners molt fortament al voltant d'una figura d'un cantant o d'una cantant que ara no faig això. O sigui, tu ara no et compres cromos de Bad Bunny. Jo tenia els cromos d'Operació Triunfo 1, ¿vale? O sigui, tenia un àlbum amb tot de cromos que em comprava cada puta setmana. Jo em comprava CDs, clar. L'efecte fan era molt més gran. Sí. Era molt més gran, efectivament. Jo vaig plorar quan ma mare em va tirar els cromos d'Operació Triunfo 1 fa un any. Això és un trauma, A la seva mare, cuidado, Fa un any vaig arribar a casa on estan els meus cromos d'OT1, saps? I me'ls havia tirat, la mare. Més a la trituradora aquella, no? Que sortit... Sí, ho estava fent mentre que estaves arribant. Exacte. La cara del Bisbal allà. Fatal. Pues sí. Màquina... Però això per Wallapop, això es vendria, Bueno, ara ja es fica el dit a la llaga una mica, no? Sí, això es vendria i moltes altres coses que teníem d'aquelles èpoques. Això, CDs, jo tenia un VHS dels Backstreet Boys del making of del videoclip tan mític que eren vampirs i homes llop i no sé quantos, tio. Jo t'haig de dir que fa poc que malauradament he fet un trasllado de casa i he tret DVDs de concerts de Queen, d'Oasis. És que... DVDs d'una col·lecció de Lelutier. Ho he tirat. Ho has tirat? Per què ho has Què havia tirat? de fer si no tinc DVD? Penjar-ho a YouTube? Però si no tinc per on reproduir-ho.
Llavors has de compres un una DVD. d'esto de 10 euros i No he comprat res, vaig fer allò de la Maricondo, de moltes gràcies per tot aquest temps, val? Sabeu Està bé, el que és eh? la Maricondo, no? Sí, però ja... Vaig fer així, de veritat, està bé, Un petó. dir-li adéu a coses a vegades està bé. I vaig obrir el contani i no sé si era plàstic o no, perquè no sé on es tira això, però és igual. Però vols dir que a Wallapop no t'hagis tret uns dinerons? Hi ha gent molt friqui, Ai, eh? mira, potser sí. Ja Jo no per m'hi això ho facis hagués pensar. penjat a YouTube, o sigui, em crearia un canal de concerts random, penges tot a YouTube a veure si sona la flauta i ho Bueno, però tires. els drets allò m'ho petaria segur. Ja. Això és veritat. Wow. Clar, abans pagaves per conèixer un artista. Sí, sí. És el que et dic. Ara entres a Instagram i es talla tota la seva vida, però abans tu et compraves la Superpop per saber què come David Civera. Quiero saberlo, Ja, què sí, merienda David Civera. Tu eres de Pues, David Civera? m'ho invento. Ah, una ara paraula m'havies David espantat. Civera, Però li ha però- sortit, ja. Sí, no. No, però clar, tu et compraves les revistes. Et compraves... Chayanne. Clar, ¿qué hace Chayanne en su día a día? Aprobado por Xavi. Exacto. David Civera. Pues totes aquestes coses. Raúl, era molt important Raúl. saber de dónde son los padres de Rebeca. Raúl. Qui era Rebeca? Duro de pelar, Ah. duro de pelar. Clar. Jo aquí estava... Eres feto. Sí. No, feto no, però devia estar aprenent a llegir, o sigui... Sí, pues és això, veritat. que pagaves diners per conèixer És veritat, artistes és veritat, sí. i ara ja no, ara ja... Ara és els concerts. Que esclar, Sí. valen. Clar. Et gastes, Les el que et primeres. compraves 10 CDs, tu gastes per anar a un concert. Sí, i en subscripcions de coses i comprant merchandising i I no li aquestes fa... coses. No, això no, perdó, no, això no... No, això flams té no en nom. fem aquí. No, exacte. Sí, Però jo sempre escolto que els artistes sempre diuen jo de concerts no em trec res, dels concerts... Però si no, en fan com que- diners. Sí, és És on- com més és- fan diners. Clar, per això fan tanta gira. Els Bueno, grans, depèn. Sí, mira, jo això ho vaig veure fa poc de la Lola Índigo, Sí? que explicava. Però que eren on els patrocinis, on treu diners. Clar. Però també és una elecció de l'artista, o sigui, tu... Ella justament era un cas perquè inverteix molt en l'espectacle, però hi ha gent que no inverteix tant en l'espectacle i que s'embutxaca més. Això, per exemple, el show que es munta o que es gràcies ara, al final, que es munta un escenari sencer, allò de tenir un pressupost important, que igualment s'embutxaquin bastant, segurament, perquè al final es retiraran i, pues... Clar, jo t'he de dir que això dels espectacles... Mira, la Lola Índigo, que jo ni me va ni me vi, vull dir que no és una artista que m'encanti, però vaig anar a un festival i estava la Lola Índigo i la vaig veure. Jo vaig flipar amb aquell concert, vaig dir... Em trec el barret perquè Sí. és un show molt xulo, o sigui, porten molts ballarins, canvis de roba, que si un nou gegant allà al mig, que si... Bueno, clar, però perquè ja... Què deu costar l'entrada? Bueno, això era un festival. Sí, clar. Però un No, però concert justament d'aquests- als festivals és on recuperen la pasta, perquè Van a tu catxet. planifiques una gira, llavors tu el pressupost és per la gira, però com que ja tens tot el material, tot assajat i tot, tu quan vas a un festival allò és extra. Clar. Pel que tinc entès, clar, jo he fet un total de 0.000 Festivals. festivals. Jo també. No, tot arribarà, tot arribarà. Clar, no, estem començant un camí, bueno, Però ja, jovenillo. sí, el que dèiem també dels tios i les ties és que en aquell festival hi havia la Lola Índigo fent això, aquest mega show, i a l'escenari al costat el reggaetonero amb una sudadera fent... Ja, Que és en plan, tio... Sí. L'exigència que se li demana a una tia en aquesta indústria, a nivells ja 100%, dels top, sí. Estic d'acord, estic No d'acord. és el mateix que... I passa a tot arreu, al teatre, tal. Sí, sí. 100%. I una última recerca que he fet amb el meu superguió, vale? És que he buscat el top 5 d'artistes que estaven més pegaos als 90 i als 2000. A veure. Hòstia. A nivell espanyol, perquè segons una notícia que he llegit, gran font, Sí. T'has informat fort. informat, Fuente Canaletes. que no, de veritat, que he llegit una notícia real. Vale. No creguis que he buscat No, més. no, ja està, em sembla molt Està atrevit. bé, no és TikTok. Resulta que Spotify i aquestes modes estan tornant, o sigui, hi ha com una certa tendència de nostàlgia. Rotllo estan tornant a escoltar-se molts els artistes espanyols dels 2000 i dels 90. Hòstia. Que Bueno, la canvien a Eurovision. exacte, per Hòstia, exemple, sí. la Melody. Sí. L'han agafat en dues èpoques diferents. Sí, està havent-hi com un boom de tal. Llavors, què diríeu que va triomfar als 90? 3 grups. Espanyols? Sí. Mecano? No entra No, als 90 no, ja eren molt antics. Espanyols. Són artistes que podries escoltar avui en dia, també. El que passa que Sabina? la seva època heavy... Sabina? Bueno, també estava, crec, però no me l'he apuntat aquest. Vale? Et dono 3, vale, dels Va. que m'he apuntat, que són Estopa, Hòstia. Vale. Manolo García Vale. i Los Secretos.
Los Secretos que cantaven. Jo a mi Los Secretos se m'escapa una mica. Jo t'hagués dit més Hombres G, una cosa així. No, però los això jo crec que són més vuitanteros, Sí, però Hombres els 90 també petaven, Sí? Sí. A mi m'hagués vingut més... bueno, clar, és que jo era una mica underground, però Cuidao, Extremoduro també és molt dels 90. Ja, però no mainstreamament, així com... Efectes cortos, d'això. Ah, doncs també sortien a la notícia Clar, efectes cortos, clar, és veritat, sí. clar. Sí. I dels 2000, Escape, fins i tot. Escape no era tant. No era tant, no? En xifres no tant, Clar, no? clar. Dels 2000, Fito i Fitibaldis, Clar. Melendi, Hombre, El Melendi, però el Melendi de d'abans. Rastas. El Melendi 18. porreta. El més 18. Sí. Era guai, a mi la primera maqueta de Melendi me la vaig escoltar bastant. I després Home, es va sí. tornar el Ricardo Arjona espanyol. Què? Ricardo Arjona és un cantautor latino i ara Melendi fa... Però canta igual. Busqueu, Ricardo Arjona. És que és molt famós a Latinoamèrica. Però Melendi és el meme de que Sí. un cop va deixar Es va tallar uns les lenyos. rastes. Sí. Un cop prenia aigua a un gas. Sí, exacte. Sí. Ara pren bitxi català. És que, tio, fatal. Estàs en una lluita d'eufemismes, això. Sí. Bueno, total. Això, Melendi i El Canto del Loco. Hòstia, El Canto del Triomfava Loco, molt. clar. Que ara critica... I hauria sortit la El cas. oreja de Van Gogh, també. Segurament. Hòstia, sí, clar. Segurament. Sí. Però el Canto del Loco I també em Amaral. fa gràcia l'Amaral. que parlant de tema de música comercial i tal, ell va fer fa poc, es va fer viral va un cagar. tall que es va cagar en Quevedo. Bueno, ha fet una cançó... Que... Clar, Sí, ha però fet jo una- penso, tu Ha critiques... fet la teva cançó, Exacte. Ho vaig però pensar... en castellà. Ho vaig pensar. És la mateixa, rotllo... Però, tio- Els advocats ja estan parlant, no? No, és que a més ell ho va treure com 2 o 3 dies abans i li vaig dir al Pep Plaza, tio, mira't això. Ui, sí, llàstima, per 2 dies. És veritat, jo a més la tenia pensadíssima molt abans i per l'agenda del Pep vam tardar una mica. Però és que amb ell, quan ell ho petava molt, li deien que ell feia música comercial. Clar, però és que això al·lucino, en plan, ell ara s'està ficant amb la gent, amb la música comercial, com todo suena igual, quan tu has sigut la música comercial, el que passa que pena que ara ja la música comercial ha canviat de gènere sí, o ja, de... ja, Però vull dir, al final és com... Sí, però és que igualment, repeteixo, ara el Canto del Loco, escoltant-lo d'ara, doncs tenia més mèrit. I és així. No, Sap greu? és que jo no estic gens d'acord en això. No, perquè en aquell perquè moment... tu t'escoltes el Canto del Loco i almenys pues, hi ha més de 3 acords a totes les cançons. Sí, però era també el que feia tothom. O sigui, era també com un estil més a el que feia tothom, saps? Sí. Que al final és el que s'està fent ara. Ara sí que és veritat que es fa més ràpid o es vol anar molt més ràpid en tot, però... Bueno, ja està. Molt bé. Aquesta ha sigut la meva investigació. Molt bé, Marina, m'ha agradat molt. Goret, tens alguna cosa o no? Sí, alguna cosa. Doncs vinga, anem a veure què diu la xarxa sobre aquest tema i al final acabem el programa amb la decisió de la intel·ligència artificial que dictarà sentència sobre si la música comercial actual és merda o no. No era així la pregunta, però m'és igual. Som-hi, Goret. En Guerau ho sap tot sobre la marxa a la xarxa. Tot teu, Goret. Espera un segon que m'he liat. Vale. Bueno, he fet molta feina d'un mes a... Has fet un treball profund de camp, no? Sí, molta, però he estat molt ocupat també. Llavors, No, clar. he buscat algun Twitter entre tot el contingut que hi ha. Hi ha un en català i un en castellà. Quin voleu? Comencem pel català. Comencem. Sí, vinga, va. El català diu... el problema, el Marc Llibretti diu: el problema actual de la majoria dels grups de música en català no és la correcta utilització de la llengua. El problema és que la majoria són bastant dolents. Us recordo que a Twitter hi ha molt de hate, vale? O sigui... M'ha agradat la faltada doble, no? Sí, clar, és Està bé. una pulla doble. Està Molt fan d'aquest senyor. Com es diu? Marc Llibretti. Marc Llibretti, Bueno, que és a dir, no es veu la cara. que té formatge pel mig i està empanat. Sí. No? Correcte, Exacte. és un Llibretti. Molt bé, i el següent, no direm res, no? D'aquest no cal... No, Bueno, està bé. Està bé. És per posar una mica... No, m'ha agradat, a mi m'ha agradat Sí. aquesta selecció que has fet. Vale, i aquest és una mica, a veure si ho entenc, perquè... Perdó, és com aquell que deia el cine espanyol és tan dolent que ningú se'n les carrega. També no s'ha de preocupar per la pirateria. És això. Exacte.
Vale. Doncs l'usuari ZZZBootou, o Boot0W, No és un bot. diu, té una foto d'un gat, crec. Bueno. Home, El top 50 de Spotify es mierda pura. ¿Cómo se nota que bajan la guita para hacer escuchar música comercial a todas las ovejitas sin opinión propia? la guita A mi deu ser això- argentí perquè guita és Sí, diners. correcte. A mi això també, a mi la gent que Ja va està, de Marina, que... ja. Va, què és de dia? que, pues sí, la gent de que va de que, perquè això ho escolta molta gent, és més dolent que el tio tocant el clarinet que només escolto jo i la meva cosina. Mira, Sí, vull dir... aquest snobisme tampoc cal. Exacte. Tocant el clarinet tampoc. Però sí que és veritat que Spotify també és una empresa i també a Sí, saber què passa està clar. per sota la taula... Que Bueno, no jo he veiem, tingut un problema amb Spotify. A veure, què t'han fet? A tu Ai, tothom et té barrejat, què ha passat? Fa un mes Què has TikTok... M'han esborrat 2 cançons. Per què? Però I estic molt trist. Pues molt mal. Però i per què? M'han esborrat 2 cançons. Però t'han dit per què o no? Bueno, sí. No sé si ho hauria d'explicar, això, però... Bueno, sí, es pot... de manera random em va escriure una persona en anglès per Instagram. Comencem malament. Amb un anglès... Jo no, clar, és escrit, però jo el llegia amb accent nigerià, saps? Una cosa... Hello, how are you? Vale? I aquesta persona em va dir que tenia una llista de reproduccions de Spotify i que havia vist el meu perfil, m'havia fet captures de les meves cançons i tal, que li havien agradat molt i que volia col·locar-me. I em va passar l'enllaç d'una de les llistes. I tu vas clicar. Vaig apretar... Té tots, però és que totes, les d'estes Anem malament, d'una estafa. Per començar, d'una estafa. Entro i veig una llista de Spotify, una llista, i poso play a diverses cançons i veig que n'hi ha en francès, en anglès, en castellà, i em diu, ens escolta gent... I una llista que tenia, no t'exagero, 50.000 seguidors. I em diu, mira, per $50 et poso entre les 25 primeres. I jo, hòstia... I dic, a mi em ve de 50... Ara fa uns mesos no em venia, ara em vindria. I li vaig fer un PayPal. Vaig pensar, si és una estafa, mira, són 50, estic disposat a dilapidar-los. Em contesta amb unes captures de pantalla, ja hi ets. Miro, hi soc, i a través de l'Spotify Artist, que hi ha un botó que diu ¿Quién te escucha ahora? ¿Vale? Sempre està 0, 1, 0, 1, 2, algun dia em poso emocionat, un 0. dia bo, un dia bo, 5. De cop i volta, 60, 80, 120, 500 persones escoltant. I jo, però què està passant? Estadístiques al cap de 2 dies. Un pico de la cançó, disparadíssim. I hòstia, collons. Acaba malament la història per això. Bueno, no? acaba malament. Ja sabem el final de la Al història. final ja us he explicat, al cap rebo notificació a l'email. La teva cançó ha estat esborrada perquè hem detectat plays falsos. Sí, és que això... Ah. Això tot, no tot el que... Clar, i jo vaig brilla és pensar, oro. llàstima, perquè realment eren plays. M'estava pujant l'autoestima, saco, i me la van esborrar i vaig dir, perdoneu, he sigut estafat, i tal, i no la puc tornar a pujar, però a més, com que treia de 2 en 2, la cançó associada a aquell àlbum també ha anat fora, perquè s'ha empatat l'àlbum, Sí, o l'EP, clar, sí. val? I tinc prohibit tornar-ho a penjar, el mateix màster, que m'estic plantejant Pots fer un remaster tot. fer un remaster i posar-me a mi al principi dient hello! Que els hi solti una ona No, que no comparin. A la mínima que hi hagi alguna diferent, ja No? està. Ja, no coincideix. Canvies el nom i... Clar, i ha! No, I ara m'he quedat sense Clar, però tu, o sigui, per molt que et pugessin els números, si la gent que t'escoltava no anava a ser fidel amb la teva És música... correcte. Era només per fer allò de final d'any de dir, mi recap, no? Com era? Sí, bueno, els números els Pam! tens, No, no? sí, perquè afortunadament estic en 2 playlists catalanes de música catalana que tenen... I aquelles sí. 2, afortunadament, són plays de veritat Sí. i tenen engagement i tal. Però clar, tenia 3 cançons amb 0, vaig dir, vaig a provar-ho, i va sortir malament. Sí. Perdó, Goret, t'he xafat tota la teva secció. No. Amb aquesta anècdota. Era això, o sigui, Ja no hi ha més perfecte secció. de que hàgiu allargat, o sigui, genial. Sí, conclusió, no cliquis a links que t'envien... Correcte. Sí, no? Però Sí. la merda que em va passar també al aparèixer en aquella llista se'm va inundar, perquè clar, D'altra gent igual. que et vol fer el mateix. Sí. I aquí ja vaig dir, ho sento. Però en aquest sentit, o sigui,
o sigui, jo faig la reflexió de no fer alguna cosa si tampoc t'ajudarà a la resta de cançons. Ja. Perquè... Ja ho sé, però la desesperació, la frustració, l'ego ferit... Jo, per exemple, sí que pago promocions a Instagram, a TikTok, a vegades, però clar, no pago perquè sí. Ja. Pago perquè la gent vagi a la cançó. Clar. Sí, ho sé. He après de Bueno, clar. Però veus, s'havia d'explicar perquè... S'havia d'explicar perquè molta gent no caigui. Exacte, És perquè... divulgatiu, això. Sí. Doncs ara ja acabem el programa preguntant-li a la intel·ligència artificial, que el Berti, que avui tampoc ha vingut, per cert, no li hem dit res. Hola, Berti. Hola. Ell li va posar el nom a la nostra intel·ligència artificial, es diu Peronella, i ella ens dirà qui guanya o si la música comercial actual és... negoci o té algun punt creatiu. Anem a veure què ens diu. Som-hi! Tothom ho sap tot sobre el guanyador. Ai, La veritat. sóc un boomer, Marina, Sí. accepta-ho. I mira que hauria de ser millennial, jo. Millennial per això ascendent. t'estic deconstruint com a M'estàs millennial. construint. Vinga, anem a veure què diu la Peronella. Va, a veure què ha dictaminat. Som-hi, t'escoltem. La música comercial és principalment un negoci. Les decisions es basen en fórmules provades, estudis de mercat i objectius econòmics que garanteixen resultats mesurables. Així, tot i que hi ha elements artístics, la llibertat creativa sovint es veu limitada en favor de la seguretat financera. Oh! Sí. Escolta, Ha clavat el Peronella. teu discurs, La la Peronella, Peronella. misteriosament... Sí. Li ha donat el Misteriosament clau. ha dit exactament el mateix que tu. No, però l'Enric està molt a favor. Sí, perquè és que és el que hem dit, no? És el que hem dit. És el hate, però reconeixent que hi ha una part artística que és necessària Però al servei. al servei del capitalisme, com tot. Ja està. Ja ens falta acabar amb la hoz i el martillo. Sí, exacte. Doncs escolta'm, Goret, moltes gràcies, tècnic de capçalera, per haver estat aquí. Moltes gràcies a vosaltres. Ens veiem d'aquí 15 dies. Marina Bo, moltes gràcies. A vosaltres. Enric, ha Moltes sigut gràcies a vosaltres. un plaer, ha sigut molt divertit, molt enriquidor. Enriquidor. No te l'havien fet, me eh? l'esperava, sí. I d'aquí 15 dies ve el Pau de Pons. Hombre, un Un altre. altre crac. Ens veiem, i de fet serà el nostre últim episodi de temporada o de la vida. Ja veurem, ja decidirem. Enric, moltes gràcies. A vosaltres, A les teves home. xarxes, que et segueixin a tothom. Enric.fm a tot arreu. Enric.fm. Ens veiem d'aquí 15 dies. Adéu, adéu. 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 Tothom ho sap tot. Un podcast fet des de la màxima ignorància. Amb Gerard Cessé, Marina Bou, Guerau Martínez, en Berti i en Walter Capdevila.